Seguim sense saber si serem a Eurovisió 2026 o no hi serem, perquè la reunió de principis de desembre encara no arriba i que llarga que s'està fent aquesta espera. El que sí que sabem del cert és que hi ha 3 països que retornen per a Eurovisió 2026. Es tracta de Bulgària, Romania i Moldàvia. Però no patiu perquè són 3 retorns que fan una miqueta de pudor de socarrim i de seguida us explicaré el perquè. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Alba Visió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure i no només per veure Eurovisió 2026? Si hi arribem? Som-hi! En circumstàncies normals em faria molta més il·lusió que hi hagués retorns de països a Eurovisió, sobretot si es tracta de països de l'est, que cada cop se'ls troba més a faltar. Però res de les circumstàncies que ens envolten actualment no és normal. Res d'aquesta pretemporada eurovisiva no és normal. Però tot i així, com diria Carles Porta, intentarem posar una miqueta de llum a la foscor i us explicaré qui retorna i per què retorna, si és que podem especular una miqueta. El primer país que va anunciar el seu retorn a Eurovisió va ser Romania i ho va anunciar a finals d'octubre a la televisió pública romanesa, la TVR, i el dia 1 de novembre Eurovisió ja ho va publicar a bombo i plateret amb un reel a les seves xarxes socials. Romania ens ha deixat algun gran èxit en la seva participació, com la de l'any 2022, amb una cançó superenganxadissa, Llámame, d'Andrei Ursu. Hola, mi bebé. Hola, mi bebé. Amb aquesta cançó, Romania va quedar 18a a la gran final de Turín, un resultat bastant bo i acceptable. I l'any següent, el 2023, va ser un desastre monumental i van enviar una cançó horrorosa, que no hi havia per on agafar-la, i que es va quedar a les semifinals. De fet, aquesta última dècada per Romania ha estat una mica desastrosa pel que fa a Eurovisió. El 2016 els van desqualificar. El 2018 i fins al 2021 no van arribar a la final. El 2023 també es van quedar a semis. Bé, a part de la corrupció repetida que hi ha a l'interior de la televisió romanesa, això és un fet, voleu saber per què els van fer fora, per què els van desqualificar d'Eurovisió l'any 2016? Doncs per impagaments a la Unió Europea de Radiodifusió. Exacte, per impagaments. Els anys següents, després se'ls va començar a deixar participar perquè entenc que estaven progressivament pagant el seu deute amb la Unió Europea de Radiodifusió. Però el cert és que quan van plegar, quan van marxar, fa un parell d'anys, el deute encara ascendia a uns 8 milions d'euros amb la Unió Europea de Radiodifusió. Què ha passat de cop i volta amb aquests diners? Què ha passat perquè els deixin tornar? És una miqueta sospitós. O bé han pogut pagar el deute, de cop i volta i màgicament, o bé els l'han perdonat, o bé hi ha alguna altra mena d'acord aquí al darrere que fa que se'ls permeti tornar. El seu comunicat anunciant la tornada, la TVR, la televisió pública romanesa, deia, i cito: agraïm la comprensió mostrada per la Unió Europea de Radiodifusió que ha adaptat la seva invitació a la televisió romanesa perquè pugui tornar al concurs, tenint en compte els reptes als quals s'enfronta la nostra institució. Agraïm la comprensió. Han adaptat la invitació als reptes de la televisió romanesa. Soc jo? O sona que aquí algú ha regalat alguna cosa o ha moldejat les normes d'alguna manera? De totes maneres, quan passen aquestes coses, és inevitable que fem un cop d'ull a la situació política del país, a veure què hi està passant, perquè això pot influir en els moviments. A Romania hi va haver eleccions el mes de maig d'aquest any. La segona volta enfrontava 2 candidats, l'un pro-rus, pro-Trump, antieuropeu i populista, i l'altre més moderat, pro-europeu i pro-OTAN. I va guanyar el segon, l'europeista, per damunt de l'euroescèptic. Això podria ajudar a explicar, potser, certes coses. Val? Perquè, per exemple, recordem que Hongria ha deixat de participar a Eurovisió des que hi va guanyar l'antieuropeista Viktor Orbán.
Però vaja, les eleccions romaneses, en aquest cas, les del mes de maig, es van titllar de poc transparents. Els dos oponents, tots dos contrincants, van anunciar joc brut per part del contrari. I en aquest cas, res de nou. És un merder força típic dels països de l'est d'Europa, amb tot el respecte pels països de l'est d'Europa, però les eleccions acostumen a no ser del tot transparents, hi ha aquesta tendència. Però és que el conflicte, a més, ja venia d'abans. La situació no és tan senzilla com això. Les eleccions romaneses, últimament, han estat un camp de proves, de fet, de com es pot manipular l'opinió pública i, per tant, de com es pot manipular la democràcia. Les eleccions del maig són la seqüela d'unes altres eleccions que s'havien de fer al desembre de 2024. En aquelles va arribar a la segona volta un candidat que estava fora del radar de tothom, un tal Georgescu, populista, antieuropeu i anti-OTAN. Se'n sumava que hi havia manipulació, perquè com pot ser que una persona desconeguda arribi de cop i volta a la segona volta de les eleccions, i per tant es va començar a investigar. Efectivament, les investigacions van demostrar que, malgrat que els vots que va rebre Georgescu eren reals, la campanya electoral va estar tenyida per la ingerència russa, per tal de poder manipular l'opinió pública. Es va demostrar que hi havia bots a TikTok, que hi havia xarxes de desinformació, que hi havia un engagement, o engatjament, segons diu el terme en català, un engatjament artificial a les xarxes, que en terminologia tecnològica vol dir que es fa una campanya de fidelització de l'usuari, en aquest cas a una determinada ideologia. D'acord? Es manipula. Segons la Constitució romanesa, una elecció es pot anul·lar si es demostra ingerència estrangera. I això es va aferrar al Tribunal Constitucional romanès per anul·lar les eleccions del desembre de 2024. Romania, d'aquesta manera, es va convertir en el primer país europeu en anul·lar una elecció presidencial amb motiu de la ciberguerra o guerra cibernètica. Però això no és tot, no s'acaba aquí la història. I és que al mes de febrer de 2025 el president interí no va aguantar més al capdavant del govern provisional i va decidir dimitir. I el mateix febrer d'aquest any, estem parlant d'enguany, el candidat Georgescu, aquell dubtós candidat prorus, va ser detingut per diversos crims, entre els quals suport a grups feixistes. Veieu que no és pas un camí de roses, la política romanesa, i que, per tant, durant un temps, Eurovisió devia ser l'última de les seves prioritats. És cert que tenir al govern un candidat pro-europeu pot contribuir al fet que el país vulgui tornar a Eurovisió. El segon país que torna a Eurovisió, després de no ser-hi durant 3 anys, és Bulgària. I així ho van anunciar el dia 31 d'octubre. Amb aquesta cançó que sona de fons, s'acomiadava Bulgària del festival l'any 2022. En les últimes dècades, la participació búlgara ha estat força inestable. Per motius econòmics, hi ha hagut diversos anys en què no han pogut participar al festival. Ja us he comentat en diverses ocasions que participar a Eurovisió és molt car i la realitat és que la Unió Europea de Radiodifusió no ha fet mai gaires esforços per intentar reduir els costos de participació per als països que menys s'ho poden permetre. Bulgària és un d'aquests països, és un d'aquests casos que en repetides ocasions ha manifestat dificultats econòmiques per ser a Eurovisió. No hi van ser ni el 2014, ni el 2015, ni el 2019, ni el 2023, ni el 2024, ni el 2025. A part de les dificultats econòmiques, on podem afegir-hi la corrupció en el si de la televisió pública búlgara, la BNT, la situació política del país, un cop més, no ajuda a millorar les coses. I agafeu-vos fort. Ens trobem amb els mateixos problemes que he comentat abans amb Romania. És un déjà vu una mica de la situació de molts països de l'Europa de l'Est. Els protagonistes són diversos. La corrupció, l'auge de l'extrema dreta pro-russa i antieuropea, la dificultat per formar governs i la fragmentació del vot i la inacció dels governs quan aconsegueixen arribar al poder. A Bulgària hi ha hagut 7 eleccions en 3 anys. 7 eleccions entre 2021 i 2024. Ho repeteixo, 7 eleccions en 3 anys. És fort. Què ha passat durant aquests anys? Doncs que el vot ha estat tan dividit i tan fragmentat entre els diversos partits que no hi ha hagut prou consensos, prou majories ni prou acords per poder
per poder formar un govern, la qual cosa ha portat a la població a haver d'anar a les urnes de nou, una vegada rere l'altra. Les últimes eleccions van ser a finals de 2024 i el primer ministre es va incorporar a la seva posició el 16 de gener d'enguany, 2025. Per tant, tenim un govern búlgar que no porta ni un any en marxa i que és molt inestable per la coalició de partits que incorpora. Un partit de centre-dreta, un partit socialista i un partit populista. I fins i tot, la suma de tots tres, de vegades, deixa una majoria tan petita que necessiten formar acords amb altres partits de l'arc parlamentari. La confiança de la població búlgara en aquest govern és molt limitada. No estan sabent resoldre un dels principals problemes del país, que és la corrupció. No estan trobant un bon equilibri que els permeti governar amb tranquil·litat. I es pensa que potser aquesta inestabilitat pugui portar a unes eleccions anticipades, que serien les 8enes eleccions des de 2021. El que sí que caracteritza aquest govern és que és pro-europeu i pro-OTAN. I aquest és un dels punts clau en molts dels països de l'Europa de l'Est. I que podria ajudar a explicar també una mica l'aproximació del país cap a Europa i cap al festival. De fet, Bulgària adoptarà l'euro, la moneda, a partir de l'1 de gener de 2026. Però fins i tot dins de l'eurozona hi ha dubtes pel que fa a les pressions o ingerències russes cap al país. Podria ser que la participació a Eurovisió fos una manera d'estendre la mà a Europa, ara que formaran part de la zona euro? Podria ser que volguessin utilitzar aquesta eina de soft power per despertar confiança dins d'Europa? El que no s'entén gens és com és possible que amb el merder polític que tenen i amb les dificultats econòmiques que han expressat durant anys, puguin, de cop i volta, participar, com si res, a una Eurovisió molt car que en principi no ha reduït les quotes de participació. Pensem-hi. I l'últim dels 3 països que es reincorporen és també un punt clau a nivell geopolític perquè se situa entre Romania i Ucraïna. Es tracta de Moldàvia. Aquest país va decidir no participar a Eurovisió aquest 2025 perquè, segons ells, a la seva preselecció no hi havia prou bon material musical. Hi va haver una proposta molt bona, que jo de fet encara l'escolto. Uns cantants que ells van dir que hi volien anar, de totes, i que si el problema era econòmic, ells ja havien trobat fins i tot uns mecenes que els pagarien la participació, que els la finançarien. I tot i així, la televisió moldava va dir que no. Per descomptat, malgrat que sí que la Moldava és una preselecció desengelada, diem-ho i que quedi entre nosaltres, és bastant cutre. Segur que la decisió també venia motivada, a part de per criteris musicals, per criteris econòmics i financers de la televisió moldava. Es tracta d'un país que políticament també està marcat pels desafiaments de la seva situació geogràfica. Entre Ucraïna i Romania queda clar que és un enclau estratègic. Com molts països de l'est, es debat entre la Unió Europea i Rússia. Actualment hi governa per majoria un partit proeuropeu que va guanyar les eleccions el passat mes de setembre, o sigui que fa no res, i que estan prenent accions per aproximar-se a la Unió Europea. Està començant a fer reformes per poder-ne formar part. Però mentrestant, no és immune tampoc a la ingerència russa que caracteritza la regió. I cal sumar-hi, a més, el conflicte latent que tenen en la regió de Transnístria. No sé si n'heu sentit a parlar, tampoc entraré massa en els detalls, perquè és un conflicte extremadament complex. I quin no ho és? I que va començar als anys 90, després de la caiguda de la Unió Soviètica, i ha tingut molts moments d'escalada violenta i tot. Doncs en faig un resum. A grans trets, Transnístria és una regió de Moldàvia que es vol separar del país des de fa temps. Per diverses circumstàncies, té una dependència molt gran de Rússia per 2 motius principalment. En primer lloc, per l'energia, pel subministrament d'energia, i en segon lloc perquè hi ha presència de tropes russes a la regió. L'energia pateix talls constants perquè Rússia ha tallat el subministrament a Moldàvia. I les tropes russes, que funcionen allà teòricament com a garants de la pau, tenen el control de punts estratègics dins de la regió. En fi,
Veieu, doncs, que la part proeuropea de Moldàvia pot tenir un interès en deixar-se veure per Europa, no? I mostrar la seva voluntat d'aproximar-s'hi. Per tant, el 2026, Moldàvia decideix tornar a Eurovisió. I ojo! Que a més tornen per la porta gran, amb una preselecció de bombo i plateret. Recordeu que fa un moment us estava dient que la preselecció moldava a l'etapa nacional era una miqueta per plorar? Doncs de cop i volta, miraculosament, Moldàvia ha trobat els recursos per fer una preselecció al Chisinau Arena, que és el pavelló d'esports més gran del país. Com ha passat això? D'on surten els diners? Doncs això, 3 retorns, 3 grans incògnites sobre les circumstàncies d'aquests retorns. Sembla que el Black Friday a la Unió Europea de Radiodifusió es devia a avançar, perquè com és possible tot plegat? La UER estava de rebaixes? Cada cop i volta tornen 3 països amb dificultats econòmiques? Feien packs de 3 per 1? O potser sóc jo, que sóc massa mal pensada i resulta que els moviments diplomàtics i econòmics són totalment transparents i totalment desinteressats. La meva teoria és que la Unió Europea de Radiodifusió s'està prevenint de les possibles marxes de països que no hi seran per la continuïtat d'Israel al Festival d'Eurovisió. Com a mínim, els diners no els poden recuperar, però la quota de països participants, el nombre de països que hi siguin, en un 70è aniversari d'Eurovisió, potser sí que la poden mantenir. En fi, per al proper episodi ja tindrem les novetats d'aquesta famosa reunió de la Unió Europea de Radiodifusió. Per tant, si no us les voleu perdre, ja sabeu que heu d'estar connectats a Albavisió. O sigui que, fins ben aviat!